El Vinter Torbarça depèn d'ell mateix per assegurar la tercera plaça de la Lliga ACB. El primer que ha de fer és derrotar el Granada aquesta nit, un equip que tancarà la temporada amb el suport del seu públic. Sí, que són dinàmics, que saben obrir... ...amb el ple dels seus efectius. La presència de Mario Casun ja al darrer partit contra l'Unicaja suposa un motivant, sobretot psicològic. L'equip blaugrana està arribant a un nou pic al tram final de la temporada. Com a exemple, que Navarro es quedés sense notar diumenge no va ser gens determinant perquè el Barça guanyés còmodament els malaguenys. Altres jugadors van destacar, com Vázquez. Sabemos que Juan Casio es un buen jugador, es un equipo que... Es un jugador que nos ayuda bastante. Bueno, hoy no he tenido su día, pero bueno, lo tendrá la siguiente partido, ¿no? A partir de les 9 de la nit, el Granada i el Barça disputaran la penúltima jornada de la Lliga ACB. Recordar que el Palau, tot i que els Ivanovic van guanyar per 21 punts, el maig no va ser gens fàcil.